xiqueta sense sentiments. Era i no era una xiqueta que es deia Paula. Paula no tenia sentiments. Imma era una altra xiqueta que sí tenia sentiments, però volia ajudar. Es va adonar que ella soles no podia, així que va decidir cridar a la seva germana Carla per a que l'ajudara. Carla al principi no volia, fins que Imma va aconseguir que volguera. Així que les dues xiquetes van eixir cap a l'aventura. Van agafar un avió que anava cap a una illa que es deia Sentimentopia. A Sentimentopia hi havia un bosc, també màgic, que es deia el bosc dels sentiments. Quan les dues xiquetes van arribar al bosc, van trobar molts sentiments bons com l'alegria, l'amor, l'amistat, però desgraciadament també hi havia sentiments roïns, com l'ira, la desgràcia. Carla li va dir a Imma: «Com anem a curar a Paula?» Perquè ella no sabia res de res. Aleshores, Imma li va dir a Carla: «Anem a agafar alguns d'estos sentiments i anem a transformar-los en un cor per a Paula». A Carla li va parèixer molt bé. Aleshores van agafar tots els sentiments bons, però a un cor li fan falta sentiments roïns. Així que van agafar la tristor, l'avorriment i molt més. Només li faltava l'ira, però no la trobaven. Després de buscar 2 dies li van trobar. Quan la van trobar, van agafar-la, però era tan gran que no podien. L'ira es va enfadar tant que li va eixir foc per la boca i les xiquetes van decidir anar a buscar ajuda. Van anar a la platja de la felicitat perquè en aquesta platja no existien els sentiments roïns. Les dues xiquetes li van demanar a Felicitat que les ajudara i com era tan amable, els va dir que sí. Aleshores, les dues xiquetes i la Felicitat van lluitar contra la ira i van guanyar. Com que les dues xiquetes ja tenien el cor fet, van anar a casa. Paula se'l va posar i tots visqueren feliços. Conte contat ja s'ha acabat.